S'avança a la sa mesura que s'ha d'avançar amb prudència, amb prudència, no se pot dir d'una altra manera, i cap conselleria queda eh, buida perquè no hi hagi un director general. Les competències, els ateses consellers competents, en tot cas, i en cap cas suposa una indefensió de, de, cap, de cap estil.